Usted hable nuestro idioma oficial, o sea, el castellano, es ser patriota. Viva España y la disciplina de nuestro idioma cervantino. Això era la llei que Franco va ficar. Només se podia parlar el castellà. Afortunadament, arribà un moment en què se proclamà la Constitució espanyola de 1978, en la qual ja s'admetia que en les escoles poguera hi haure el valencià. Res de valencià, si dius alguna cosa en valencià davant la mestra, paraves la mà i l'arreglar per parlar valencià, per dir alguna cosa en valencià. Era en castellà, tot en castellà. Però quan jo me dedicava a parlar amb la meva companyera o amb la xiqueta, parlava el valencià. I en el pati el valencià, i fora en valencià. Era el moment d'estar en l'escola. Jo anava al col·legi d'Albalà de la Ribera, que eren monxetes, i parlàvem el castellà, perquè volien que parlàvem el castellà. I jo parlava sempre en valencià. I me marmolaven, perquè els meus papàs són castellans els dos. El meu papà és castellà i la meva mamà també. I resulta que me diuen que és raro que la meva mamà i el meu papà foren castellans i jo tan valenciana. Rosario, háblanos el castellano. Sí, ens donaven tot en castellà, elles eren castellanes. Vivien a Polinyà perquè, clar, no se'n podien anar a València i tornar. Tenien una casa i vivien, dos mestres vivien juntes. De vesprà feien manualitats, labors, de bordar, marcar, això i tot això. Vainiques també, i la vesprà la passàvem aixina. Sí, el monxet era llibre de valencià res. Érem totes valencianes perquè era en València capital i era per la regió de València el col·legi. I quasi totes eren valencianes, però no tenien dret a parlar el valencià ni en els passillos, no tenien dret a parlar el valencià en res. Pues mira, lo del valencià és que ho tenia jo ahir, perquè resulta que ja t'he dit que no he estudiat, però no veuràs persona que li agrada més llegir que a mi m'agrada. I tenia l'escola enfront de casa. Jo dic, em vaig a l'escola d'adults. I l'escola d'adults en l'any 2000. En l'any 2000. I encara estic anant. Jo creus que te dic, és que jo soc feliç allí. Però com podem comprovar, la Constitució és del 1978 i la llei que avui en dia celebrem és de l'any 83. Vol dir que entonces no n'hi havia res en valencià? Sí. Des dels anys 70 i antes, un bon grup de mestres en diferents grups s'aplicà a introduir el valencià en l'escola. I heu de saber que normalment totes les lleis que se fan en el món, totes, van sempre darrere dels fets. Per què fan la llei? Doncs perquè la llei el que fa és regularitzar, és a dir, fer que siga legal algo que venia sent il·legal però que era just. És a dir, que anar ensenyant en valencià era una cosa mala, no? Era molt bona perquè era millor que t'ensenyaven en la llengua que tu sempre has parlat que en una llengua estrangera. Però com és que en l'escola no entrava? Doncs a poc alguns grups de mestres ho introduïren. I quan el govern contempla que això ja està ahí i no té escapatòria, diu, anem a fer una llei perquè el que s'està fent sigui ja legal. I a partir d'ací és quan entra la llei d'ús i ensenyament del valencià. Farem un viatge en un tren que té 4 vagons. Un vagó és este, un altre vagó és este, un altre vagó és este i un altre vagó aquell. Quan arribem al final d'aquell vagó,
haurem recorregut quasi 50 anys d'escola i veurem què és el que ha passat. En este teniu com eren les escoles per dins, com s'agrupaven els xiquets, com es castigaven i després com es prohibien parlar en valencià. Ho llegirem i veureu. En este tindreu tots els materials que tenien els xiquets per escriure. No tenien bolígrafos. Vosaltres mirareu els llibres de text que n'hi havia en aquella època. Vosaltres teniu molts llibres, veritat? Normalment els xiquets de l'escola, aquella només en tenien que un. Ja està. Tots els llibres que tenien. I este sí, però este era pels més majorats. Este per vosaltres no era. Este era quan ja tenien 12 o 13 anys, perquè tingueu en compte que se podia anar a escola només des dels 9 als 12 anys. En este vagó aneu a viatjar les persones que comencen a estudiar en valencià i com veureu teniu una sèrie de paperets i escrits que recorden quan van a començar a estudiar en valencià i quins materials tenien de llibres. Veureu que són o tots xiquets o tots xiquetes. Per què? Perquè l'escola entonces estava separada. En Espanya, en tota Espanya, no se consentí que els xiquets i les xiquetes anaven junts des de l'any 1939 fins a l'any 1970, que va ser quan per una llei se va canviar a que pogueren anar els xiquets i les xiquetes juntes. Hi havia dos aules en el poble, una estava al camí del cementeri i l'altra en la plaça. Sabeu on estan els jubilats? Sí. Doncs allí n'hi havia, de xiquets n'hi havia 2 classes i de xiquetes 2 classes. Pissarres electròniques i teniu pissarres d'això. Entonces només tenien que pissarres de guix. Sabeu el que és el guix? El clarion. I quan el mestre tenia que dibuixar, pues utilitzava això en la pissarra per fer línies rectes. O sigui que encara que vos heu ficat ahir, no és perquè ho gastaren els xiquets. Igual que el globus terraqüi no com ara, que podeu entrar en internet i veu el país, ampliar-lo, fer-lo xicotet, no. Entonces teníem aquest material. Això volia dir que la llengua con sangre entra. A base de palo volien ensenyar als xiquets i a les xiquetes, el qual no estava bé, però era el que feien entonces. Esta forma de castigar ha desaparegut. Si veieu, al xiquet que no se sabia la lliçó, el castigaven cara a la paret i li ficaven unes orelles de burro, perquè diuen que els burros no saben molt. Veieu este lletreret? Què dia? Pues el que hablava en classe li pegaven. Quan anava un xiquet a casa i dia el mestre m'ha pegat, o la mestra, els pares dient algo mal hauràs fet. I entonces li pegaven al millor el pare també. Aleshores li feia parar la mà i li regava ahí i vos asseguro que en hivern feia un muntó de mà. Però afortunadament, amb el pas dels anys, aquestes coses han anat desterrant, però tingueu present el que teniu avui per a que això no se torni a produir més mai en la vida. Perquè avui en dia el material, els xiquets paguen ells una part i n'hi ha altra part que la paga el col·le, la conselleria, el govern, però en aquest moment, aquest poc material que teníeu, qui el pagava? Estos llibres, qui vos donava aquests llibres, o la ploma, o la llibreta, això qui ho pagava? Cada un se portava el seu. I si n'hi havia, perquè en aquests moments hi havia gent que potser no podia, què feien? O sí? Algú li deixava, però l'escola no pagava res d'això. L'escola només ficava que la tinta. La tinta. Aquesta bossa és meua, és de
la gastava jo, però no penseu que tots anaven a Xina. Els xiquets igual portaven baix del braç el llibre o portaven una carpeta de cartó, el que tenien en casa, cada un portava el que tenia. I per què això? Vosaltres avui això no podríeu portar, perquè no vos cabien els llibres que teniu. Teniu tantes coses que portar, però jo, que anava a l'escola i només tenia que portar este llibre, que és l'últim que vaig tindre jo a l'escola, perquè després ja vaig anar a l'institut, este llibre, 2 llibretes, una cistera d'estos, com que n'hi ha ahir, i en això anàvem plegats a l'escola, ja està. Quan anàvem a l'escola, els xiquets teníem escola de matí i de vesprada. I també teníem escola el dissabte de matí. També anàvem a l'escola el dissabte de matí. I els xiquets anaven a l'escola, continuaven fent matemàtiques i llengua i tot això. Però les xiquetes feien costura, un poc de punt de ganxo, amb això per ficar el material, i aquests materials que té allà sí, això era per fer això. ¿Vale? Entonces no tenia música, ni educació física, ni anglès, ni francès. No n'hi havia res d'això. A veure, n'hi havia llengua castellana, matemàtiques, geografia, història, ciències naturals i religió catòlica. Els xiquets, els alumnes de 5è i 6è, faran ara la lectura del manifest d'un dia commemoratiu i tan important com avui. Bon dia a tots i a totes. Molts de nosaltres encara no havíem nascut quan entrà en vigor la llei d'ús i ensenyament del valencià. Que encara que ens sembli estrany, va duia 40 anys prohibida. Dir també als nostres veïns i veïnes que ens acompanyen en aquesta celebració i que no van tindre la nostra sort en la seva etapa escolar. La llei d'ús i d'ensenyament del valencià ha donat fruits més grans que un meló d'Alger. La nostra joventut parla, llig i escriu en valencià. No ens enganyem, estem rodejats de llengües majoritàries que fan molta pressió sobre la nostra llengua. Polinyà és un poble on el valencià ha estat i és la llengua de la immensa majoria de les nostres famílies.